Bona tarda a tots, familiars, amics, companys, professors i equip directiu. Com tots sabeu, avui acabem la nostra etapa com a estudiants en l'IES Leopoldo Querol. Tot i que alguns fa 6 anys que estem aquí i altres només 2, crec que avui tots tenim aquesta inimitable sensació de tristesa. Però crec que, per altra part, només cal mirar les nostres caretes ens plena de satisfacció al poder dir que hem sobreviscut al batxillerat. Ho hem aconseguit. Pareix ahir, quan en aquest mateix saló d'actes es va cridar d'un en un per iniciar l'últim curs. No anem a mentir, estàvem nerviosos. Per fi havia arribat el moment d'ocupar les classes del final del passadís, les classes dels més grans, on el nostre magnífic tutor Isidro ens va dir: soldats, porteu tota la vida preparant-vos per a la batalla de les Pau. Molta gent no ha arribat, no ha suportat la pressió, però estic segur que tots els que esteu aquí podeu aconseguir la vostra meta. Amb aquesta frase vam iniciar el curs més dur, on la pressió i els nervis ens han superat més d'una vegada. Però mira, ja l'hem superada. Ens quedem amb moltes anècdotes, tant al llarg del curs com durant els dies de selectivitat. Tot va començar a primer de batxillerat, quan Maria Rosa ja ens advertia que esto no es quinto de la ESO. I ens preparava per a l'any següent, on ens esperaven els textos de Mercedes, on la tesi era més difícil de trobar que les nostres ganes d'estudiar. Els powerpoints de Cefa i el seu regle a la Trencat, les interminables integrals de Domingo i les seves recuperacions, perquè aquí no l'ha fet cap. també les exposicions de Nibon sobre els autors de literatura, que si ella sabiera com vam endivinar el que sortiria a selectivitat. A més, cal recordar les classes de divendres a última hora de Carmen Ferrà, on celebrava ja el cap de setmana. L'adrenalina d'intentar acabar un examen d'història d'Isabel alhora. Les pissarres plenes de dibuixos d'Encarna per a que entenguerem millor la mitosi. I com no, les classes de motivació de nostre tutor Isidro, o millor dit, Isidro. Sense tots ells, això no hauria sigut possible. Per altra banda, cal destacar els companys i companyes d'aquesta etapa, noves amistats que hem fet i que han sigut un gran recolzament tant dins com fora d'aquestes parets, sobretot a partir del viatge a Selva Negra, on aquestes amistats van anar més enllà dels alumnes. Es va crear un vincle entre l'alumnat i el professorat que ens va acompanyar, com ara Goñi, amb la seva disfressa d'abella i fent d'inspector Gadget, al igual que Rosa, vestida de tortuga i amb el seu ball, i com no, Gemma, informant a totes les famílies de que tot estava controlat per Alemanya. Per finalitzar, el nostre director, Andreu, amb la seva acampada davant les habitacions fent d'aduana cada nit. Més tard, amb l'arribada del batxillerat, es van ampliar aquestes amistats amb nous companys i esperem que duren per molts anys, o almenys que es poguessin retrobar i recordar tot això. Com les converses als patis, les nits de festa, les danses a l'hotel de Castelló o els dies de selectivitat, que ha sigut una experiència que de segur mai se'ns oblidarà i que conservarem gràcies a les fotos de les desorientadores. En definitiva, gràcies a les persones que hem conegut, les experiències que hem viscut, som qui som ara. I és que, anem on anem, sempre portarem l'IES Leopoldo Querol al cor. Per acabar, volem donar-li gràcies a tots aquells que han fet possible que avui estiguéssim aquí sentats, a l'equip directiu i a tot el professorat, que ha col·laborat en aquesta etapa i ens ha ensenyat valors més enllà de la seva especialització com a professors. I com no, fer una menció especial a les nostres famílies, uns pilars que dia a dia, allí, ens han recolzat i animat en tots els moments. Un bon aplaudiment per a tots ells.
Res més. Moltes gràcies de tot cor i ara disfrutar del millor estiu, perquè este és el nostre.